Els baixos i els tenors. Merci! Corri! Ai, ai, ai! A on va la camisa? Voy la camisa, Getis al corre, ni quien va. Dolors! ¿Qué? ¿Vos dónde cae moscatel o qué? Va, venga, va. Bueno, no cal, eh? Intentaré no donar la nota, perquè va de cantar. Pots descansar, No, dic per la contral, Fica pegatina a tothom que hi ha per aquí. Aquí al cor, no cal. Tu fiques i ja està. Ella? Hosti, és gormand, eh? No? Es que te la voy a La gent. Un deto. Va, va, ja va. Va, dic jo. Va, vinga, vins ja està. Salaceros! Salaceres! Vinga, vinc tot. La portada del proper llibre. Harmonies ja sentireu, pares i mares de bon humor, alegres sempre els nostres cors, si cors alegres, ja tots seguim. Però plegadet, que no ocupi molt. Moltes gràcies, que la cosa és Ja ve qui és, Bueno, ja ho veurem, això, ja ho veurem, ja ho veurem. Que no us ho gasteu tot amb vi i amb bici, Tasta'l, a veure què et sembla. Tu els has provat tots, però... Jo els provo tots, home, si no, què farem? Més si me'l donaran caducat. Va, jo no puc veure, i allí dalt, bebé. Va, a veure, veu-n'hi, va, te'n porto jo. Què? Estan marxant? Ara estem anant cap a la plaça del Mercat. Què hi ha allà? Farem la segona cantada i última, que no tenen tanta veu com per cantar tant. Però sí, durarà un ratet, Aguantarà el temps o què? A Predicció? veure si Sant Pere Màrtir se mos comporta, a veure. Va, segur que sí.
Sí, aquest any la fastig. Però sí, perquè això que d'any en any... Tothom mirant aquí. Sala. Molt bé. Tomàs, unes paraules. Doncs estem celebrant un altre any les caramelles, sembla que el temps de moment aguanta. No? Veurem, ja estem a l'última etapa del recorregut, així que creuem els dits. De moment hi ha força gent, estem cantant força bé. Bueno, què més vols? I que visca les caramelles i que visca Salàs. Molt bé. Aleix, com ho veus? Bastant bé, tenim un poc que plogués, que mos fes aquí la pedregada del segle, però bueno, més o menys hi ha broma, fa fred, però si no mos plou ja és una victòria. Tu també notes que la gent canta millor que... Sí, a veure, enguany hem ficat un altaveu que no teníem l'any passat i la gent sembla que ho seguís millor. Els assajos es noten, no? Això dels 120 anys ja ha calat a la gent, ha calat. Molt bé. Vinga. Molt bé. Vinga. Trago de Bucatel. Jo dono el mull, que tothom tira el moscatell aquí. Prou, hombre. Ara sí, ara més. Ala! No ho pots veure normalment. Ja.
moltíssimes gràcies un any més per haver vingut aquí a les Caramelles de Salàs de Pallars. Sembla que el temps ens ha aguantat una mica fins al final. Voldria agrair, evidentment, i com cada any, al Lluís Girós, al Lluís de Casamundeta, la seva gran predisposició a acompanyar musicalment. A la Emma també, evidentment, la seva neta amb la flauta travessera. I bé, només un parell de coses. La primera, com potser ja sabeu, és que hem tret l'Aleix Bonjorn ha fet un llibre sobre els 120 anys de les Caramelles de Salàs de Pallars. El podeu comprar quan acabem de cantar aquí a la dreta, juntament amb els mocaders que portem. Donar gràcies també a la impremta Torres per les pegatines que aquest any hem fet sobre els 120 anys. I res més, per acabar, hi ha moltes persones que no ens poden acompanyar per diverses circumstàncies avui, i jo personalment, i crec que parlo en nom de totes les Caramelles de Salàs, voldria tenir un especial record per una cantaire que ens va abandonar fa uns mesos, que és la Merche del Pasqual, i aquesta cançó que farem ara és per ell. A veure el llibre de l'Aleix. El llibre d'un magnífic autor de només 19 anys. Promet, no? Primer i segon de carrera, ja que fa 2 carreres. La teva germana pot tenir Som aquí amb el Lluís Girós, de Casamundeta, el músic que organitza les Caramelles de Salàs. Bon dia. Bon dia. Quants anys fa que toqueu l'acordió? Pues jo des dels 9-10 anys. Des dels 9-10 anys. És a dir, que diríem en fa 65. I us agrada tocar l'acordió? Molt, més que els altres instruments que toco. I les Caramelles de Salàs us agraden? Sí, també, És a dir, ja vaig començar amb l'acordó en petit, entre 32 baixos, i llavors vam anar d'això, devia tindre, no sé, 9-10 anys, i d'allí cap aquí, més o menys sempre amb això. També amb el meu pare, i tota la família i tota la gent de Salàs. I trobes que al poble aquesta tradició agrada? Jo crec que sí. Suposo que no sóc jo el qui ho hauria de dir això, però em penso que sí. I com heu vist la cantada d'avui? Doncs força bé. Un dels anys que he anat millor. La llàstima és que hem tingut un temps no massa bo, i llavors passa una mica de fred, hi ha menys gent, tampoc aquí no m'ha pogut acabar de fer-la tota, el que teníem previst, però bo. Volíeu que plogués o no? Bueno, jo mentre cantàvem que no, ara, però pel tema de l'agricultura, de la que ens dediquem, doncs esclar, millor que vagi fent algun ruixell un que altre, saps? Doncs molt bé, moltes gràcies. Merci, Aleix, fins ara. Aquí tenim l'alcalde de Salàs, el Jaume Soler. Bon dia. Bon dia. Què t'ha semblat la cantada d'avui? M'ha encantat. He trobat que no m'esperava que hi hagués tanta gent de tantes edats diferents
i és una cosa molt de poble. Realment he aconseguit que durant molts dies hi hagi molta gent involucrada, m'ha agradat molt. La teva primera cantada com a alcalde? Com a alcalde, la meva primera cantada i la meva primera cantada a Salàs, perquè jo a Isona, el poble on vivia abans, sí que havia participat de les caramelles, però a Salàs encara no havia vist. I quines són més boniques, les d'Isona o les de Salàs? Les de Salàs. Les de Salàs, no hi ha dubte. Quan vagi a Isona dirà les d'Isona, no patigueu per això. No, però sí que és veritat que hi ha més involucració del poble, de més estrat del poble. Sí. I com a músic, què t'ha semblat? T'han tocat bé, afinats? Molt afinat. A compàs? Molt a compàs. I en algun moment hagués faltat una mica més d'aire, de ritme, perquè hi havia gent del públic que estava a punt d'arrencar-se a ballar i tot, i hagués pogut ser una innovació. Ball i caramelles. Doncs moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per fer-ho. Aquí tenim el Tomàs de l'Espot, un dels organitzadors dels Caramelles de Salàs. Bon dia, Tomàs. Bon dia, Aleix. Com has vist els Caramelles d'avui? Home, jo crec que tenint en compte que només assagem, tenim l'oportunitat d'assajar gairebé uns dies abans de les caramelles, jo crec que cada cop anem a millor. Evidentment hi ha moltes coses, diverses coses a millorar, però és evident que fem poble i això és el més important. Quants dies has vingut a ensenyar, tu? Jo he vingut a assajar, crec que 3 dies, crec que dos només, però bueno, la gent es sorprenia perquè tots anem amb els papers, jo era un dels pocs, els únics, no és per ficar-me una medalla, però era un dels únics que cantava sense lletra, això ja diu molt de mi, tot i no en els assajos. També hem de destacar que és el prologuista del llibre que s'ha fet enguany. Sí. Et va costar fer el pròleg? No, realment tenia molt clar el que havia de dir, el que havia de posar en valor sobre la teva feina com a investigador, i realment ho vaig fer en una tarda, vull dir, crec que posa la data sota el llibre, que era l'any passat, o sigui, i encantat de prologar i que en vinguin molts més. Vols donar algun missatge a la gent que mos veu des de la tele? Res, que sobretot que les caramelles, com moltes activitats culturals i aquí al país, necessiten de gent jove, sobretot, així que els joves que ens estigueu veient i escoltant, feu coses, si us plau, impliqueu-vos amb les coses dels vostres pobles, perquè si no quedaran buits i això és la pitjor de les desgràcies. Doncs moltes gràcies, Tomàs. Moltes gràcies a vosaltres. Ja. Aquí tenim a la Berta de Cas de Carrió, l'encarregada de portar la plega de Salàs de Pallars. Bon dia, Berta. Bon dia. T'agrada portar la plega? M'agrada molt perquè així veig a tothom, em passejo amb els padrins i estan molt contents de veure les caramelles. I com has vist la cantada d'avui? Pues molt bé. Al final la pluja ha molestat una mica, però ho hem arreglat molt bé. També ha quedat molt bé allà sota el porxo. També ha sigut un lloc nou que no havíem tocat mai, sí. I també ha estat nou la foto a la pista, que espero que la fem cada any, que també mola molt. Cada any també podem anar innovant de fotos, a veure on les fem. I aquest any teníem nous repartidors de pegatines. Eren molts a pujar a l'Ajuntament, hem estat com 6 persones a dalt al balcó. Hem ocupat una mica l'Ajuntament a l'hora d'agafar la plega, però hem sigut molt ben acollits. I doncs molt bé, ho hem fet molt bé. Hem començat totes les cançons al ritme, escoltant l'acordió, i que aquest any se sentia més fort, o sigui, només hem fet que millorar aquest any. Doncs moltes gràcies, Berta. A tu. Aquí tenim a l'Anna de Barta, una de les cantaires més veteranes de Salàs. Quan fa que canteu a les caramelles? Bueno, ara, des que hem tornat a empezar, doncs des del primer dia del primer any que vam tornar, el 2012 que vam tornar a viure a Salàs, aquell any no es va fer, però el 13 sí que aquí vam començar esporàdicament. El 14 ja vam començar amb padrí, amb el Lluís Girós, i nosaltres no hem parat. I cal dir que el Joan i jo, que som matrimoni, som l'únic matrimoni que cantem a les caramelles. No hi ha cap més parella que hi siguem els dos. Bueno, molt orgullosos. Mon padrí, ma padrina. Sí, claro, però un músic. Mon padrí només toca. faltaria. I quan éreu jove també hi cantàveu, no? Sí, bueno, el Joan no, perquè ell visquia a la Pobla, però jo sí, de petita. Però va ser fins que jo vaig tindre 18-19 anys, perquè llavors vaig començar a festejar amb el Joan i ja per Pasqua on anàvem a la Pobla, perquè quan ens vam casar vam viure a la Pobla 25 anys. Ha sigut ara quan hem tornat. I com heu vist la cantada d'avui? Fantàstica. Sí? Cada any millor. Teníeu por de que plogués? Bueno, estava així la cosa. Perquè voleu que plogui o voleu que no plogui? No, bueno, sí, hauria de ploure, però ja ha plogut tota la setmana, Aleix, Sí, bueno. Tota la setmana, dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, i avui verem a la tarda. Mon padrí diria que podria ploure més. Sí, i el Joan també, pels nostres cirerers i olivers hauria de ploure més. Doncs moltes gràcies, Anna. Gràcies a vosaltres per molts anys que pugueu fer vosaltres, Casa El Mondeto,
Caramelles, Sí. i tu, Aleix, molts més llibres. El primer, però d'aquí en endavant, molts més. Moltes gràcies. Mua, carinyo. Vinga. Llibre per la premsa. Au. Terreno, a veure, molts. Tu músics tot el que necessitis. Ai, nosaltres podem vindre a cantar. I tant, i tant. I... Si no venim nosaltres, no vindrà ningú.